Nosaltres fem un projecte on treballarem el feedback entre iguals i l'avaluació individualitzada dels estudiants en contextos de treball col·laboratiu, perquè el que volíem fer és promoure estratègies de feedback entre iguals i al final de l'experiència veure de quina manera aquestes estratègies tenen un impacte en l'aprenentatge de l'alumne. L'experiència que desenvolupem en aquest cas concret han sigut 550 estudiants el que han participat i aplega a prop de 25 professors i professores amb interès de treballar cooperativament per a impulsar metodologies actives. En aquest marc, els estudiants realitzen un treball transversal on estudien diversos entorns i situacions socioeducatives i té un caràcter interdisciplinar. El feedback entre iguals s'ha desenvolupat en 3 moments diferents al llarg del curs acadèmic. El grup d'estudiants elaborava una primera versió d'aquest treball i la remetia a un grup d'iguals per a la seva revisió. Una vegada feta aquesta revisió, es tornava al grup autor per a que incorporés els canvis i millores que considerés oportuns de tal manera que pogués fer l'entrega definitiva de la contribució al professorat. És una avaluació rica en el sentit que pedagògicament s'orienta cap a aprendre, cap a millorar, cap a estimular, cap a animar i no tant en la direcció de controlar, sancionar o penalitzar. Al final de l'experiència nosaltres hem desenvolupat un qüestionari que hem administrat a tots els estudiants que hi han participat en aquesta experiència i analitzant els resultats hem vist que els alumnes perceben una millora del seu procés d'aprenentatge en totes les dimensions. També perceben que aprenen més quan donen el feedback i no tant quan rebren el feedback i també hem vist que hi ha una graduació des del començament quan es fixen més en aspectes formals i estructurals de contingut cap al final de l'experiència quan fan un feedback més orientat cap a la tasca i als criteris d'avaluació. A partir de l'experiència realitzada hem iniciat 3 línies de treball. Per una banda, el que hem iniciat és un projecte de follow-up, de fer un seguiment de com estan utilitzant el feedback els nostres alumnes. Per una altra banda, hem desenvolupat i l'estem aplicant una pauta d'avaluació grupal, la qual ens serveix per veure quina és la individualització de la nota dels estudiants i poder veure si el procés del grup és diferent. I per últim, hem desenvolupat i estem treballant en una pàgina web, una aula de recursos per a l'avaluació, la web ARPA, la qual el professorat pugui veure experiències, per veure estratègies, algunes eines, fins i tot càpsules formatives. Per tant, la idea és que a partir de tota aquesta experiència hem de millorar o estem millorant la cultura universitària en relació a l'avaluació, perquè no sigui concebuda com una avaluació sumativa o final, en la qual només importen els resultats, sinó cap a l'aprenentatge.